Ei, bon dia! M'heu enganxat que estic acabant de recollir totes les coses. Aquesta nit l'he passat al càmping L'Àmfora. Estem a Sant Pere Pescador, a la comarca de l'Alt Empordà, i avui la coneixerem molt a fons. Estic acabant d'esperar que me vingui a buscar la Gemma, perquè amb ella començarem la ruta d'avui amb el vent a favor. Ei, bon dia, Gemma. Hola, Què tal? He dormit molt bé, eh? Sí? Sí. Ara els estava explicant que estem ben bé al mig de la natura. Explica'ns una mica, suposo que això és una gran diferència per la gent que dorm en un hotel o que dorm en un bungalow d'aquests espectaculars, no? Clar, això és completament diferent, eh? No és com estar tancat en una habitació. Els nens poden sortir fora, poden anar en bicicleta. Gemma, veig que els serveis són moltíssims. Què et sembla si m'acompanyes i així coneixem bé el càmping? Oh, i tant, som-hi. Gemma, veig que a part dels bungalows on he dormit jo, hi ha gent que també ve aquí a acampar. Oh, i tant. Sí, hi ha gent que són jubilats, que tota la vida han acampat i s'estan aquí un mes, 2 mesos, tranquil·lament. Perquè precisament ara t'anava a preguntar això, Gemma, quin tipus de públic ve a buscar els serveis d'un càmping com l'Àmfora? La majoria de públic són famílies. Famílies que venen a passar les vacances d'estiu, un parell de setmanes, 2 o 3 setmanes, molt gent d'Holanda, centre Europa, i bueno, els caps de setmana també es ve gent del país. Amb aquest dia que fa em quedaria aquí a la piscina, però hem de veure comarca. Bueno, Quina activitat creus que podria anar a fer ara? I si està relacionada amb l'aigua, millor que així no em quedo amb les ganes. doncs mira, aquí al costat mateix hi ha una escola de kai que també fan cursets de pàdel i pots anar-hi a fer pàdel surf, es diu Kite Experience. Doncs ho provarem. No sé exactament què és, però ho provarem. Gemma, hem passat una estada molt agradable, però toca veure comarca. Ja t'explicarem què tal aquí al Kite Experience. D'acord, que us vagi bé. Bones. Hola, bon dia. La Judit. En Jordi. Encantada. Jordi, m'han comentat que aquí a Kite Experience puc venir a fer pàdel surf, però no sé ben bé què és això. Sé que és el pàdel, sé que és el surf, però el pàdel surf no. El pàdel surf és una modalitat en la qual es combinen les dues, el que seria el surf i el que seria el rem. Anirem drets a sobre d'una taula d'unes dimensions considerables i el que consisteix és en desplaçar-nos en un principi. Més endavant ja anirem a buscar potser alguna onada o alguna cosa més activa. No vaig gaire dient, millor que em canviï, no? Ens hauríem de canviar una mica, Sí? Vinga, tu mateixa. Merci. Jordi, ara sí, ja estic a punt. Molt bé, ja et veig preparada. Anem a fer una explicació ràpida de com funciona això del pàdel surf. Vale, perfecte. El primordial i saber és on col·locarem el que és l'empunyadura del rem, l'alçada correcta per una persona. En el teu cas, hauria de ser que el braç t'arribi més o menys per sobre el cap, però sempre un pèl flexionat. Col·locarem el rem sobre el cap i amb els dos braços hem d'aconseguir angles de 90. D'acord? Si et poses mirant cap a mi, jo t'ajudaré. Posa't el rem just a sobre el cap, tanquem una miqueta del braç i ara fes venir una mica la mà. Perfecte, podríem donar-ho per bo. Primer de tot, veieu que la pala té un dibuixet aquí davant. La curvatura al revés del caiac, en el caiac aniria endarrere, aquí va endavant. I la remada són 3 passes. Primer estem amb el rem completament pla, braços estirats, i farem com si ens volguéssim tocar amb el bíceps a l'orella, d'acord? Aixecarem el braç, anirem a buscar davant, si cal flexionant una mica els genolls, i faríem la remada, sempre amb els braços estirats, mai flexionant. Tornaríem en pla i tornem a buscar dalt. Sense deixar anar la mà de la pèrtiga, que és el pal, d'acord? Farem un giro i així tenim el punt de referència, aproximat.
punxo, vaig enrere i torno. Molt bé? Ara explica'm què haig de fer per no caure a l'aigua. Ai! Vale, en principi caure a l'aigua forma part de l'activitat. Ens hem de refrescar una mica de tant en quant i veureu que al principi sembla una base molt inestable, perquè estem a sobre l'aigua, però a mesura que anem remant aquesta base es torna com més sòlida, no? Ja que al tenir velocitat el que aconseguirem serà que la taula sigui un pelet més estable. Sempre començarem posant-nos de genolls perquè el nostre centre de gravetat serà un pèl més baix. Amb els punys així, ens apoyarem a la taula i una cama i l'altra i rectes. Un i tornem en pla. Molt bé! Vale. Jordi, tenim la teoria, però jo crec que la pràctica no serà tan fàcil. Ho anem a provar? Home, i tant, per suposat. Som-hi. Vinga. Bones, l'Adrià. Què tal? Jo mateix. Bones. Com estem? Bé, amb una mica de gana perquè venim de fer pàdel surf i això ens ha cansat una miqueta. Doncs vinga, que preparem alguna història per aquí, tu. Sí? I així mentrestant m'expliques coses sobre Sant Pere? Exacte. Doncs som-hi. Vinga, va. Ja he de fer el cafè aquí amb tu. Perfecte. Així mentrestant m'expliques coses sobre Sant Pere. No sé, per exemple, quin tipus de turisme teniu més aquí, en aquest poble? Home, Sant Pere tira bastant el turisme familiar, turisme de càmping, del centre d'Europa, bueno, tot el que és França, Alemanya, Holanda, i des de fa uns 10 anys o així, amb els esports nàutics ha agafat molta embranzida el tema del kitesurf aquí a Sant Pere. Ara venim de fer pàdel surf, de fet. I aquests 2 o 3 últims anys el pàdel surf ha arrencat molt, perquè és un esport que es complementa bastant amb els esports de vela, perquè quan no hi ha vent pots fer el pàdel surf. No es queden només amb el tema cultural, que és ja el que porta la Costa Brava, el tema dels aiguamolls, o que pots anar a Figueres, d'aquestes històries, cadaqués, sinó que a part del tema d'activitats nàutiques, que li windsurf, kitesurf, vela lleugera, en segons quines zones esquí nàutic, el pàdel surf que tu dius, doncs va bastant bé. Ara hem fet una activitat esportiva o lúdica, però si volguéssim fer cultura, què podríem anar a visitar de la zona de l'Alt Empordà, ja no només de Sant Pere? Moltes coses, no? Pots anar a Sant Quirze de Colera, que a mi m'encanta, per exemple, a Sant Pere de Rodes, que és molt més conegut, pots anar cap a la banda de Figueres, Cadaqués, el Triangle de Linyà, no sé què més podries anar a fer, els aiguamolls els tenim al costat, a nivell de natura. Com que ens queda molta tarda encara, segurament anirem tota la zona que m'estàs dient. Bastant complert d'aquesta comarca. Doncs acabem d'esmorzar i després anirem a donar una volta pel terme municipal. Perfecte. Estic esperant a l'Eva de l'oficina de turisme. Ella ens explicarà una mica més què podem trobar aquí al nucli urbà. Mira-la! Ai! Hola, Eva. Hola, bon dia. Bon dia. Què tal? Ens explicaràs una mica que hi ha aquí el casc cèntric de Sant Pere Pescador, no? Sí, mira, aquí estem en el carrer Verge Portalet, que és el carrer més cèntric del poble, que aquí els dissabtes al vespre, durant els mesos de juliol i agost, hi ha el mercat de productes artesanals al vespre. Mira, i res, aquí al costat tenim l'església de Sant Pere, que si vols hi podem anar caminant. Doncs som-hi, i així comencem la ruta. Molt bé. Estem ben bé al centre de Sant Pere Pescador, no, Eva? Sí, exactament. Estem aquí a l'església de Sant Pere, que és una església que va ser construïda al segle XVII i que ara als estius, durant els mesos de juliol i agost, se celebra el Festival de Música, que aquest any serà, crec, la 24a edició, i es fa els dissabtes al vespre, a les 10 del vespre, i l'entrada és gratuïta. Veig que teniu molt oci, molta cultura, perquè ens comentaves abans el del mercat nocturn, ara el festival. S'hi fan moltes coses i ve molta gent aquí a l'estiu? Sí, tenim un programa que es diu Les nits d'estiu a Sant Pere Pescador, que són activitats que organitzem els dijous i els dijous a diferents emplaçaments del poble i els dissabtes aquí a l'església amb el festival.
Doncs amb un dels símbols de Sant Pere Pescador acabem una mica aquesta ruta pel nucli, però veig que encara és una mica aviat per dinar, tot i que no ens dona temps de fer una activitat completa, però què podem anar a veure per aquí també així de lleure o d'activitats que es facin a Sant Pere? Que heu fet pàdel surf? Sí? Sí. Doncs ara podríeu anar al riu. Allà al riu hi ha el Club Nàutic, que organitzen diferents activitats, com per exemple caiac, i podeu agafar i anar fins a la desembocadura del Fluvià i passaríeu per l'itinerari natural de Sant Pere. És una bona excursió. Doncs podem fer això i així acabem de fer gana per dinar. Eva, merci. Molt bé. I fins aviat. Moltes gràcies. Merci. Bones. Joan Marc. Què tal? Hola. Bé. M'han dirigit a tu aquí al Club Nàutic de Sant Pere Pescador perquè m'han dit que no només es fa activitats al mar, sinó que aquí teniu el Fluvià i que també l'aprofiteu, no? Bueno, ja portem un parell d'anys que estem mirant d'explotar una mica el que és el riu. Fem competicions de llagut, de rem, tenim caiac. Es tracta d'activitats, això, no?, que s'acosten molt en el poble en si, però suposo que també venen turistes, no? Turisme en tenim, però clar, com aquí són socis, la idea és portar la gent del poble, que no han vingut mai al Club Nàutic, doncs a fer activitats de rem. Doncs ja ho veieu, del port de Sant Pere Pescador al port de Roses, perquè ara sí, és moment de sentar-nos per gaudir d'un bon àpat. Ens acompanyeu? Som-hi! Doncs estem amb l'Enric del restaurant Bitàcora de Roses i com veieu ben entaulats per degustar aquest suquet de peix. De fet, Enric, el peix és un dels plats típics i forts d'aquesta zona i més tenint en compte que el port de Roses és un dels més importants de la comarca, no? Bé, evidentment, el peix. Quan parles de Roses, parles de port, parles de peix. El suquet de peix de Roses s'han fet moltes campanyes i és el plat més tradicional de la cuina dels pescadors del nostre poble. A la Costa Brava, de fet, el suquet de peix es pot degustar al llarg de tots els municipis costaners, però suposo que aquí venen molts turistes a l'estiu a degustar aquest plat. És el plat estrella, és el plat que més s'ha promocionat, és un plat molt senzill, perquè si t'hi fixes és peix, patates i se'n diu suquet, perquè a mi personalment el que més m'agrada, doncs jo trec una mica tot i s'hi juga pa, per això és aquí la paraula. Quins peixos ens porta un suquet com el que avui degustem? Bueno, aquest és molt senzill, és un suquet només de rap. El suquet en si, la base del autèntic suquet són tot el peix, la morralla, aquell que no es venia. Però si tu poses morralla en un plat d'un restaurant, el client es trobarà que li cobraràs un preu perquè té una feinada, però et dirà, escolta, aquí hi ha uns peixets que no valen res. I llavors, per això s'hi fa amb rap, s'hi afegeix una mica de cloïsses, de gambes també, de roses. L'únic inconvenient que jo puc veure és que és un plat molt consistent, ja ho veus, amb el coloret que té, i llavors en un dia calorós d'estiu poder no sigui el més aconsellable. A l'hivern segurament entraria molt més bé i t'escalfaria i et donaria calories. Però bé, ben acompanyat amb un bon vi blanc de l'Empordà, suposo que això passarà molt bé. Això és evident, amb el vi blanc i amb més d'aquesta casa i d'aquesta zona, perfecte. Doncs si et sembla el provo. I Enric, moltes gràcies per aquesta explicació sobre el suquet de peix que ens has fet d'aquí de l'Alt Empordà i en concret de Roses. Moltes gràcies i bon profit. Gràcies. Hola. Hola, bones. Soc la Judit. Jo sóc en Lluís. Què tal? Bé, molt bé. Mira, venim de dinar de Roses, hem fet tot el golf i m'han dit que aquí és el punt clau per poder conèixer de ben a prop els vins de l'Alt Empordà. És així, no? Sí, home, clar que sí que és així. Has escollit el lloc ideal. Lluís, comencem amb un vi blanc. Un vi blanc. Què hem de fer primer? S'ha d'olorar, a veure els aromes que té. Té uns aromes de fruites tropicals molt refrescant per aquesta època de l'any. Què et sembla? Molt bo. Què porta? Aquest porta garnatxa blanca i moscatell. Ideal per acompanyar amb peix, això és un mite, de que els vins blancs amb el peix i els vins negres amb la carn.
Fantàstic per acompanyar amb el que es vulgui, però bueno, amb el peix la veritat és que és un vi fantàstic que acompanya estupendament. Què més tenim preparat? Després, aquí, tenim un vi sobremadurat, que és un del 2005, que van ser unes vinyes d'aquí, de la zona. Vull dir, és un vi dolç, fantàstic per acompanyar qualsevol tipus de postre. Tant el vi blanc que hem provat com el granatge, tot és collita pròpia, no? És tot de la zona de les vinyes vostres. Tot el que tenim aquí al celler, tot és del terme de Garriguella i alguna vinya del terme del costat, però tot és d'aquí. Una mica quin seria el procés, per exemple, per elaborar un vi blanc com el que hem catat primer? Collir el raïm a primera hora del matí, vull dir, només collim matins, el vi blanc, sobretot per mantenir el color. Què influeix el fet de collir-lo al matí o a la tarda? Sí, el procés d'oxidacions i tot això, vull dir, és una cosa avui en dia primordial, vull dir. Així com els vins negres, com diuen, com més madurs millor, amb els vins blancs passa exactament el mateix? Bueno, és relatiu, depèn del producte que busquis, no? Vull dir, si busques un producte molt aromàtic, doncs agafaràs el raïm en el seu procés de maduració quasi òptim, no? Si vols un vi més fresc, que esclati més en boca i això, doncs agafes vins que el seu procés no ha arribat a la seva fi de maduració. Doncs si et sembla, com que acabem de dinar, continuem amb aquest granatge i nosaltres després continuem amb la ruta per aquí a l'Alt Empordà. Molt bé. Salut. Igualment. Bones, ets la Sònia? Sí, la Judit, no? Sí. Què tal? Encantada d'haver arribat, no hi havia estat mai i la veritat és que només quan fas l'última curva i veus el monestir aquí és espectacular, eh? Realment és que és un lloc impressionant. És el monestir i el lloc on és emplaçat, no? El mar, la muntanya... Les vistes hi fan molt, i més a més amb aquest dia que ens acompanya tant. Sí, quan fa una mica de tramuntana és que el paisatge és increïble. Sònia, explica'ns una mica el perquè d'aquest monestir en aquest punt, que és això que dèiem, no? Tan ben ubicat. Doncs mira, això és el gran misteri de Sant Pere de Rodes. Per què van fer el monestir aquí? Els motius avui en dia encara no els coneixem, els orígens del monestir encara són desconeguts per nosaltres, però jo sempre penso que segur que té alguna cosa a veure amb el lloc on és. I que també ens mostren una mica com es vivia a l'edat mitjana. És un lloc molt medieval, perquè a l'edat mitjana bàsicament la societat es dividia entre la gent que resava, que seria el monestir, els que feien la guerra, els nobles, que seria simbolitzat pel castell, i llavors hi havia els pagesos, que eren els que s'encarregaven de mantenir tota la resta, no? I que amb això ho podem il·lustrar una mica amb el que era l'església petitona i el poble de Santa Creu de Rodes. Per aquella gent que no hagi vingut mai, com és el meu cas, què és el que no ens podem perdre del monestir? Perquè és molt gran, ho veiem, està molt ben conservat, però què és el que no ens podem perdre de visitar? Aviam, del monestir, el més important que tenim és l'església. L'església és un edifici únic en el món pel seu tipus de construcció i per la seva antiguitat. És un edifici que es va començar a construir a finals del segle X, 1000 anys enrere, compte, i es va acabar a mitjan segle XI. Jo ja tenia ganes de veure'l, però amb l'explicació que m'acabes de donar, encara més. Per on començo a veure? Doncs jo recomanaria començar per l'església, per la part més important, i de mica en mica avui t'agafa aquesta guia. Molt bé, doncs ens anem a fer la visita. Molt bé, doncs que et vagi molt bé. Adéu. Adéu.
Doncs amb aquesta panoràmica de la part més alta de Catalunya, nosaltres ens acomiadem del programa de l'Alt Empordà. I recordeu que encara teniu temps de participar al nostre concurs de fotografia. Simplement ens heu d'enviar una imatge de qualsevol punt de la província de Girona que us agradi i ens la podeu fer arribar a través de les xarxes socials. La que tingui més vots guanya un cap de setmana a Platja d'Aro a l'Hotel La Terrassa en una suite i l'endemà hi té inclòs l'esmorzar i una sessió d'espa. No us ho perdeu, nosaltres, com sempre, tornem la setmana vinent amb el vent a favor.